això és aquesta gent que broden. Sí. Això aquí no es pot. Jo per això quan he vist, quan he vist escoles de Gangel i de Bolívia, No, yo hago artístico, no, yo hago otra cosa. Vendrá luego Elena, digo, va muy bien, muy bien. Una cosa que nos he dicho de las bases y que estaría muy bien recordar es que buscamos siempre cada año un hilo conductor de la temática general del desfile. El año pasado me parece que era así, el de la Bohème. De... Ah, sí. Está, ¿eh? Superposades unes sota les altres, cosita mai a màquina. Com a complements porta un tocat en forma de dolçotó conjunt amb el vestit. De fil de paper. També du cartera i joies. S'ha fet un complicat treball quedant al final aquesta aparença, però en realitat el que vostès estan veient són petits volants cosits a mà que estratègicament col·locats donen l'aparença de petits plàtans. De paper i 46è concurs Ciutat de Mollerussa, que aviat està dit això, eh? El que veureu aquesta nit és art en paper. Art en majúscules, perquè els vestits que desfilaran per aquesta passarel·la
són peces úniques, fetes amb moltes hores de dedicació i sobretot amb molta, molta paciència. Per unes modistes, sense cap mena de dubte, fan de la seva feina un art. Donem pas a l'inici d'aquest concurs únic que marca originalitat, llum, color, imaginació, disseny i artesania. El concurs nacional de vestits de paper de Mollerussa 2009. Amb recollits donant volum al baix. La jaqueta, amb creuat a la cintura, està decorada amb bandes frisades i ornaments metal·litzats a la cintura i als costats. Com a complements, du unes arracades i una bossa de mà combinats amb el vestit. Aquest porta enganxat el paper entre teles de paper amb planxa, confeccionat a màquina i amb ornaments encoixinats i repuntats també a màquina. Porta com a complements una bossa de mà i un tocat pel cap. Blázquez Bertran, de Lleida. Un vestit inspirat en el futurisme dels anys 80, on es ressalta el poder i la potència a través de la mirada sensual de línies corbes i rectes. Cosit principalment amb màquina plana, en alguns detalls a mà, i en punts concrets hi van rebladures per remarcar la peça. Com a complements porta una bossa de mà i calçat de joc. S'ha realitzat un vestit curt, entallat, amb la faldilla en globus. Hi ha incrustades flors fetes amb el mateix paper i de molts colors representant l'estació. S'acompanya d'una pamela i de diferents joies confeccionades amb el mateix paper, sempre jugant amb els colors. Alegria, de Teresa Codony i Magdalena Saúc, de Mollerussa.
Juga amb el sobri del negre i l'esclat de colors que poden aparèixer en cada moviment del vestit. Vestit curt, confeccionat amb paper crep negre que realça l'ala que porta a un costat. El color ve donat per les pinzellades abstractes que el decoren, fetes a mà amb pintura acrílica. Sota l'ala trobem una pintura figurativa amb la mateixa pintura. Complements, un barret, on s'ha utilitzat el mateix paper amb detalls abstractes que complementen el vestit. Les joies s'han pintat imitant les abelles. Let's go. Malva, de Conxita Roig Aguilar, d'Amposta, al Montsià. Vestit de festa curt, molt original. Està tot treballat amb punt de macramé, amb paper enrotllat, pinotxo o crespó, pimpado, en dos tons. L'ornamenten uns volants i unes roses del mateix paper per donar-li més vistositat al vestit. També porta unes joies com a complement. De tirants i ornamentat amb moltes flors liles. Aquest arranjat està fet amb macramé. Com a complements porta una vareta amb una flor també feta de punt i botes altes que combinen amb llaçades liles. Arracades i tolladets. Blanc, de Pepita Marrades Segura, de Mollerussa. El vestit porta un vestit de cerimònia llarg i sense esquena, molt ajustat al cos, format per capes ondulades fent un degradat de formes que estan perfilades de color gris perla. Va decorat amb 400 perles i porta una estola. De paper crespó roig i fet amb quatre triangles que li donen a la faldilla un aire molt modernista. Els triangles estan fets de petits triangles un sobre l'altre. La cintura està feta d'unes tabelles, les quals porten un cordó de paper a dintre. El cordó està fet de 8 tires de paper de 2,5 cm, ajuntat per formar un cordó doble. Bossa de color gris, fet dels mateixos triangles de la faldilla i fet en forma de lliçó. Les sabates estan forrades a conjunt amb la bossa. I molt elegant. Conjunt format per un vestit blanc i negre i un abric fet de paper crespó. El vestit de peces circulars porta quatre peces de punt iugoslau que es confecciona amb una estoreta, la qual s'ha de treballar en acabar la labor. També porta tres peces de volanderes de cartolina farcides amb fil de paper, del qual es tallen unes tires de 5 cm torçades a mà. Porta quatre tires de flors fetes enganxat amb el mateix fil. L'abric porta un canassú de forma al coll, fet de punt d'abella, on surten unes mànigues. Com a complements, Modes Goretti, de Maria Goretti Herrero Terrer, de Lleida. Conjunt de carrer. Està confeccionat amb paper crespó i els lluentons que porta la brusa són de cartolina pintada de daurat. Els complements, com la bossa, també estan fets de paper crespó. Per on passa una cinta de dues tonalitats del mateix color de la faldilla que es feta de volants desiguals. Porta un barret amb llaços del mateix del vestit, un collaret i un braçalet fets de punta al coixí amb perles de paper maixer. Associació de Dones del Vilosell, el Vilosell.
musell. És un vestit molt bonic, de nit, en negre, porta unes greques amb lluentons vermells i daurats, d'un escot molt original, també ple de lluentons. El baix del vestit s'acaba també amb unes greques de lluentons, porta un folar vermell llarg i una ploma d'aquest com ha tocat el cap. Porta com a complements joies i bossa a joc. Seria amor insomne i en el Mediterrani, en les seves nits de revetlla i amors d'estiu. Està cosit a màquina i a mà i es distingeixen dos tipus de paper, un amb motius florals gairebé imperceptibles i paper llis. El vestit consta d'una camisa florida i ornaments de flors, dos de flor. Josefina Xofré i Cirera, de Cerdanyola, al Vallès Occidental. Amb una base creativa del segle XV i un remodelatge digne del segle XXI, neix aquest disseny. És refinat i transgressor, alhora que vol transportar-nos a una època on tot val, en la que l'ostentació de la passarel·la desafia de nou a la moda urbana, incorporant l'impuls del passat sense deixar de banda la sensualitat i feminitat que fa imprescindible la bona selecció de colors i els detalls inacabables. Destaquem la realització del vestit íntegrament amb fil de paper, simulant xarxes, i el cos amb motius de fermalls fent referència a la vella Agnès i les batalles de Tirant-lo Blanc. Andrea, d'Elvira Batlle Albers, de Barcelona. És un conjunt modern, consta d'un jersei fet amb punt de mitja en blanc i negre i d'uns pantalons negres. La feina rau en el fil de paper. Pel jersei s'han necessitat 250 metres, d'un xal i unes joies de conjunt. Esther, de Maria Prenafeta Uller, de Mollerussa. És un vestit alegre i modern. Porta un abric vermell, tot repuntejat, formant quadres amb fil blanc i retallats. El vestit el formen un top i una faldilla mini amb lluentons blancs i vermells. S'han necessitat uns 2.000 lluentons blancs i uns 2.000 de vermells. Tot està tallat a mà. Cal apreciar la feina de tallar els quadres i els lluentons amb paper xarol. Porta els complements i les joies a joc. Sol de Medianoche, de Maria del Carmen Millán Puell, de València. Vestit de nit format per dues peces amb un cos en forma de corset i una faldilla de vol amb can-can per a un ball meravellós. El cos tallat sota el pit porta una costura des del centre cap enrere amb velcro i tot lligat al coll. La faldilla porta unes costures als costats en forma de copa i quatre pics, al igual que el can-can a sota, que també els porta. Les sabates estan formades amb paper i com a complements porta unes arracades, un braçalet i una bossa. Mosaic en blanc i negre, de Carme Miró Roca, de Palau d'Anglesola, al Pla d'Urgell. Consta d'una faldilla integrada per una combinació de figures geomètriques en blanc i negre que suggereixen el mosaic. Està fet amb patchwork i té forma acampanada. El cos és llis, de màniga llarga, i forma una jaqueta amb un gran coll. Acaba baix amb un petit faldó amb patchwork. Com a complement d'un cinturó, en forma una llaçada, una bossa de mà i a recar. Bé, doncs aquest era l'últim disseny dins de la modalitat de moda actual. Hem realitzat amb una superposició d'elements de forma contínua per fer les escates amb una obertura al costat de la part superior del vestit. Les sabates estan folrades superposant també escates. Thank you.
passat, saps? Bingo, de Maria Goret i Herrero Terrer de Lleida. Un vestit confeccionat amb cartonets originals de Bingo, tots cosits d'un en un, formant teixit, i d'aquí confeccionat el vestit. En total s'han utilitzat 1.800 cartonets de Bingo. Els complements, com la pamela, el tocat i la bijuteria, també són fets de cartonets de Bingo. Perpètua, al Vallès Occidental, un vestit inspirat en l'art taurí amb algun toc de surrealisme. Per donar volum al baix del vestit s'utilitza una vareta molt flexible. Jana Alcántara, de Lleida. Un vestit de fantasia dissenyat per costuretes xineses i elaborat amb plomes de pavo real per a una ocasió especial. Està confeccionat a mà i a màquina amb paper pinotxo, combinant els colors verd, groc i blau. Van tallat a la cintura i amb un gran volum, formant així una gran cua de pavo real. Les 295 plomes han estat confeccionades una a una. S'han utilitzat 147 metres de paper. Els complements són arracades en forma de ploma de pavo real, una diadema i un ventall de conjunt amb el vestit. Inspirat en les dríades, que són les habitants i guardianes del bosc de Broquilon. Viuen dintre del roure i canvien de color segons l'estació de l'any. La modelo és una capa negra amb tires de paper verd difuminat i paper de cel·lofana tot enrotllat al coll. El vestit està realitzat amb paper crespó verd, també en tons difuminats, i paper de cel·lofana transparent cosit amb unes fines tires de paper crespó negre. La faldilla de gran tamany està realitzada de la mateixa manera.
crespó, juntament amb els volants tallats a 2 centímetres cada un. El coll segueix la mateixa línia, creant una onada acompanyada dels dos cavallets de mar, per donar pas a la xarxa de pescador feta de macramé amb 200 metres de fil de paper. El toc final ens el dona l'espectacular cua de sirena feta amb 300 escates que fan que es pugui treure de la onada principal i ens doni pas a la noia sirena sorgida de la nostra imaginació. Helena Butueva, de l'Hospitalet de Llobregat. Aquest model està entès com a contenidor d'objectes, contenidor d'informació i contenidor de reciclatge. És un vestit cosit a màquina, complementat amb sabates forrades de paper a mà. Primavera, de Maria Concepció Arias Sanz, de Valladolid. Un vestit inspirat en la vistositat de la primavera. Confeccionat amb paper pinotxo, tot el vestit està ple de vistoses flors i fulles fetes a mà de diferents colors i tipus. Al baix, rematant la faldilla, hi ha un bonic treball retallat finalitzant amb un volant que acaba a l'espatlla en forma ascendent, lluint una cascada de volants. Com a complements porta un tocat al cap i una flor al canell. Hivern rus, de Natàlia Ermakova Alexandrova, de Bellvís. Representa la bellesa de l'hivern rus. Està cosit a mà i màquina. Tall de paper cartolina fet a mà i enquadernació de tires molt llargues amb tocs de colors dibuixats. Com a complements du una corona barret, un collaret i un body art. Simbolitza la mare natura, ple de colors, vegetació i aigua. Està cosit a màquina i a mà amb l'ajuda de gomes elàstiques, ja que són tres capes ajustables a la model. Porta una cua de tires de colors, gran i treballada, que fan una cascada d'aigua i vegetació. Du fulles de plantes a tot el vestit. Gómez de Burgos. Inspiració onírica amb una combinació de formes més geomètriques amb estampats blaus onírics. Està confeccionat amb peces de cartolina negra de la mateixa forma unides. La cotilla i la gorra estan fets amb patronatge i els tancaments són de velcro i cremallera, com a complements d'una caputxa gran de tons blaus a joc amb la cotilla. Respiració, de Catherine Velázquez Gómez, de Burgos. El naixement de la inspiració és de les formes orgàniques més reflectides a l'arquitectura. És un vestit confeccionat amb cartolina on cada segment forma la figura de la dona i té respiració.
Animal sobre 18 quilates, de Lina Carmen Fasuí, de Burgos. Moda en model inspirat en formes geomètriques i print animal. Està cosit a mà i amb velcro i pintat en color daurat amb spray. Són la Pepita Mas, la Dalina Pujol i la Paquita Castanyer, de Mollerussa. I com diu el nom, és un vestit per combat la crisi, realitzat amb bitllets de 500 euros. Fotocòpies. Fotocòpies. Que ningú es posi nerviós. Tot el vestit està confeccionat amb bitllets de 500 euros, cosits un a un, a mà i a màquina, amb el corresponent reforç de la flisolina. El cos presenta un escot paraula d'honor. La faldilla, que és de tub i acaba en forma campanada, porta una capa feta de bitllets arrugats i cosits un per un, imitant la forma de la pell. Com a complements, porta braçalet, collaret, arracades i anell, fets amb monedes d'unes. Grans aplaudiments, per tant, aquest aplaudiment és per tothom que ha desfilat ja i pels que venen a continuació, que seran els vestits d'època. I biaixos de paper daurat i crespó decorant els baixos del vestit. Com a complements porta un collaret amb un penjoll gran, un casquet decorat amb perles i un anell daurat a la mà esquerra. Format per diferents treballs fets amb ganxet, tires de paper formant uns dibuixos, trenes amb fils enrotllats i un acolxat fet amb tires de paper arrugades. Es complementa amb una gran capa, joies a joc, una gran corona i ventall. Estefania, de Judit Gallardo i Judit Sánchez, de Badalona i de Cornellà de Llobregat.
un vestit ambientat en tirant-lo blanc. És com els que duien les ajudants de cambra de les princeses a Turquia a l'edat mitjana, unes noies que acostumaven a ser filles de ducs. Consisteix en un vestit fins als peus de paper arrugat que està estampat en algunes parts, acompanyat per un cinturó del mateix paper que contrasta en color. Com a complements du un cinturó de joieria de paper, unes alacades, un anell, un tocat del cabell i un barret. Maria Dolores Zambrana i Paqui Castillo de Lleida. Un vestit de gala que va lluir la princesa de Dinamarca en una gran celebració. Està cosit a mà i a màquina, amb paper pinotxo, de color morat, i amb brodats fets a mà de color groc. El vestit està compost per diverses capes i amb un escot que té forma de bevà. Bonancier, de Paquita Pagà d'Amposta, un model d'època inspirat en la famosa novel·la d'Alexandre Dumas, Els tres mosqueters, i especialment en el personatge de Constance, el gran amor de Benjamin, i també Fidel Cambrera, de la reina Anna. És un model treballat molt fina i elegantment, però a la vegada senzill, tal com correspon a una dama de companyia. Ha estat realitzat pràcticament a mà, ja que sols s'ha utilitzat la màquina per cosir les tires de paper creuades sobre les quals s'ha realitzat tot el treball. La peça central, el cos, el tocat del cabell, la capellina i els baixos del vestit estan realitzats en fil de paper crespó blanc treballat en ganxet. Complementen el vestit les joies que llueixen. Pita Marrades Segura, de Mollerussa. La model ens presenta un vestit estil Maria Antonieta. Està format per una triple faldilla. Porta com a complements una mantellina retallada i repuntada a mà i un ventall decorat amb dos tipus de paper simulant plomes d'au. Fastuós, de la llar de jubilats Joan Manyeres i Cauteure, d'Alguaire. Inspirat en l'època de la reina Isabel d'Anglaterra de 1533, és un conjunt fet de paper crespó que porta un cos cenyit, una faldilla ampla i una capa amb cua. Tot el conjunt està treballat amb unes tires formant uns triangles entrellaçats, amb una creu amb fil daurat, amb una perla al centre per fer-lo més fastuós. Cada peça està ajuntada amb unes trenes pintades de color daurat. Porta un coll amb plecs per donar-li més amplitud i amb dues voltes d'una fina punta feta de punta de coixí. Com a complement, sobre una corona i un collaret fets de paper maixer, també d'una bossa de mà i un ventall.
Blanc i és de l'Associació Cultural de Dones d'Almenar. El conjunt consta de dos vestits fets de paper crespó, el de Tirano Blanc i la seva companya. El vestit d'home és un conjunt de dues peces, brusa i pantaló, i una capa adornada amb cordó de paper crespó i puntat daurat. També porta una cuirassa, uns maniguets, uns camals i unes genolleres, tot adornat amb paper maixer i pintat amb plata i or. El de l'arena està fet amb una mica de paper adornat amb fil de palestrina i amb un fil de posat. Del Centre Ocupacional Shalom de Lleida. Està inspirat en l'època del 1540 de la vella Ferroni d'Itàlia. És un vestit de línia fina molt elegant fet de paper crespó. El cos és cenyit amb un coll ample tot ornamentat amb cinta daurada i perles formant uns dibuixos de triangles i unes flors de ganxet. La faldilla duu uns volants formant unes flors. Per complements porten la corona, collaret de perles i llibres. Salses Martí de Vacarisses. En la cort francesa del segle XVIII, la dècada del 1770, els vestits de dona eren confeccions com si fossin obres arquitectòniques. La moda era col·locar rèpliques en miniatura de naus de guerra sobre el cap. Aquest està cosit a mà i a màquina. Les puntes estan fetes de ganxet i porten motius florals pintats a mà i a l'oli. Du un barret que té forma de vaixell, que és la fragata francesa Belcourt, i un cap.
I a l'escenari del senyor Stanislau, dissenyador de la firma de roba que porta el seu nom i ja que ha arribat l'hora de lliurar el Premi Tisores d'Or a la Innovació i la Creativitat. Nexus 6, de la budista Verónica Blázquez Bertrán de Lleida. El mateix Stanislau li lliurarà el premi. El tercer premi, en la modalitat de moda actual, sigui pel vestit Gabela, dels modistes del grup Art de Deltebre. Lliure el premi Enric Colom, diputat de la Diputació de Lleida. Gràcies, moltes felicitats. Anem pel segon premi, en la modalitat de moda actual, que és pel vestit monocrom de Dolors i Josefina de la Portella. Lliure el premi al senyor Joan Renyer, president del Consell Comarcal del Pla d'Urgell. Miss Daring, de Josefina Jofré i Cirera, de Cerdanyola. Lliure el premi, l'alcaldessa de Mollerussa, Teresa Ginestà. Del grup nou d'Amposta, lliure premi en grup Colom, diputat de la Diputació. Pel vestit hivern rus de Natàlia Ermakova Alexandrova. Lliure el premi al senyor Joan Renyer, president del Consell Comarcal del Pla d'Urgell. Thank you.
Reina Isabel I d'Anglaterra, de Lluís Arroig Aguilar d'Amposta. Lliure el premi a l'alcaldessa de Mollerussa. Doncs, gràcies. L'Espartac em va dir-vos més records, jo us els dono.